Si ets una persona entre 17 i 25 anys i estàs fart d'escoltar un professor i de no poder fer res del que tu vols, l'EIN és la teva solució. Lidera ja la teva vida i no esperis a poder viure dels teus somnis. L'EIN és un grau difícil perquè no s'aprova estudiant, s'aprova fent. No som una incubadora d'empreses, som una acceleradora de persones. A l'EIN busquem perfils de tot, busquem gent més analítica, més creativa, més planificadora, però sobretot busquem gent amb ganes de passar l'acció, empenta i ganes de menjar-se el món.